Ha començat el Festival Còmic de Figueres 2019 amb una gala al Teatre El Jardí. Després de passar pel fotocol, els assistents s'han submergit en un espectacle que ha combinat diferents propostes humorístiques, físiques, verbals, sarcàstiques i musicals. Guillem Albà i la Marabunta han tornat a ser els mestres de cerimònies d'aquesta gala de més de 2 hores de durada, però no han passat alguns dels artistes que es podran veure aquests dies al festival i d'altres que ja formen part de la família del còmic. Una afició en especial, Isabel. Sí, m'agrada molt tocar-me davant de matí, m'agrada molt.